saps què passa? Que a mi el que m'agrada és l'ambient de la gent de circ. L'ambient de companys, de gent que es dona suport els uns als altres, no sé, hi ha un ambient molt maco de grup, no? Il·lustres somiadors, hi ha colors i colors, hi ha un circ... Jo estava dins disfrutant de cada número, aplaudint, emocionant-me, dels nervis. Jo pensava que era la vida més vella, hi ha un circ que s'estella, de l'autèntica por, la cautela i l'error, hi ha un circ que es mor. La veritat és que cada any es va superant i realment és el que es necessita, no? Que es vegi que el bon circ professional doncs, té molt camí a fer i que segur que es poden donar molts premis. No tinguis por, que avui una plaça s'omple de festa entre les llums, la mateixa que m'ha vist créixer, llàgrimes als ulls. Tot m'ha agradat, però el servici m'ha agradat molt. Tot, el circ té risc, i aquests números que tenen tant risc m'agraden tot. I cada dia s'adorm, com si aquell dia fos el darrer. Hi ha un circ al carrer, són viatge i... És un món de superació personal. Tu imagina que cada dia t'aixequessis d'hora per fer sempre un exercici per superar-te tu mateix. I que això es convertís en un mètode de vida, no? I això és el circ. Era una gala fantàstica, molt àgil i sobretot una oportunitat per donar visibilitat al circ, a tota la producció anual i en realitat també és una trobada de tota la família del circ i de les arts escèniques en general. L'he trobat molt interessant. Diferents números, diferents estils, però tots amb molt d'esperit i amb molta cosa per donar. I estic molt content. Nos hemos reunido 2 días aquí, pero cada uno ha hecho su trabajo ya antes. Jo sempre havia pensat en allò dels circòlics anònims i n'hem fet un sketch i tot, vull dir que no, ha estat molt bé. I els números tots preciosos. Xarango caminant per la corda fluixa. Perquè em sembla que ha anat bé, tenia ritme, no s'ha fet llarga, la gent reia i veig les cares de tothom que està molt content. O sigui que jo també estic molt content. Una manera de combinar l'entrega de premis amb les actuacions de circ i per tant doncs, es combina, jo crec, molt bé el que aquests professionals fan amb els premis que se'ls donen. Sí, ha estat una gala molt amena, molt divertida, amb un tast una mica de cada disciplina del circ, molt agradable, la veritat és que sí. M'ha encantat la gala, jo crec que 7 anys de gales, de premis, de nits de circ, podem estar molt satisfets. Jo crec que aquesta gala ha sigut una mica reivindicativa, que és el que buscàvem, volíem donar la veu als artistes i al sector perquè pogués dir el que li està passant i sobretot ha sigut una gala molt alegre i divertida. Un lloc més gran per fer el Circòlica, per favor, qui sigui, que ho pagui, qui sigui, col·labori qui sigui, però un lloc molt gran per fer el següent any el Circòlica.